estem a aquests magnífics jardins de l'hotel Les Clarisses de Vic. És hotel? Sí, és hotel. Nen hermanes, ja? No, ja no hi ha cap Clarissa. Tu i Clarisses per què? Perquè eren hermanes vestides de blanc? Devien ser d'una congregació que es deien Clarisses, dic jo, eh? Aquí els estius s'hi foten unes bacanals a nivell de menjar, eh? Ah, anava a dir que diu ara. Aquí s'està de conya a la nit, s'està fantàstic. I l'hotel és una passada, és una passada. Tota aquesta zona, tot això era el jardí on les germanes... hermanes i apreten, monges. I apreten una minuta? No ho sé, tinc pendent la visita. Tindràs fetge de venir a dormir aquí? Tu que tens... No, que... dormir no. Anava a dir. Dormir, a menjar sí. Ah, va, perfecte. Menjar, s'ha de tu sol, venir. Vindràs? Tu sol. Sí, perquè sempre surt la meitat de preu. Ja. Si veniu dos. No, dos, que som tres. Ah, esclar, som tres. Sí, som quatre, ara som quatre avui. Som quatre avui, som quatre. Avui l'Albert porta ajudant-te. No, està bé. Això és com, el que fa el gol, és el que guanya la bota d'or, oi? I la resta de l'equip no compta, eh? No. O sigui, igual no que el porter menys golejat. No l'han ajudat, eh? No l'han ajudat a que faci gols. Sí, no, sí. Ja. Això o sigui, sempre ha sigut així. O sigui, l'Aldro que passava boles al Romario no té cap mèrit, eh? No, mai ningú es va recordar. Bueno, sí que se'n van recordar, però... Però és veritat, vull dir que no... Està bé. I això, traduït a nosaltres, igual. Nosaltres som els protagonistes i els que hi ha a darrere, els que tenen la feina de veritat, de fer el muntatge, de buscar les hores per muntar, etc. També és un programa d'aquests que ja saps veure, que... Albert i jo, el que ens consola és que ja rebentaràs, ja. Això és el que ens consola. Rebentar de què? De fart, de collons, del colesterol, de sucre, d'àcid úric. Bueno, això ja ho tinc. Oh, bé, estic a règim. Ve jugant, sí, règim. Estic a règim, ja porto 3 quilos perduts. Tu em sembla que tens un problema... Per culpa de sucre. Tens un problema de memòria, tu em sembla, no? També. També. No te'n recordes que estàs a règim, també. Oi? Sí, sí, però no ho notes, que m'he primat. Sí que és veritat, ara que ho dius. No, en sèrio, 3 quilos. Pensava, però... Porto. No m'atrevia... Home, és que el metge, el meu amic Xavi Ferrés, que és el meu metge, em va fotre la pacta, sèrio. I què et fots ara, el flau amb sacarina? O... Ui, mongeta tendra... I, aigua bueno, de colors? Aigua de colors. I aigua, algunes sense cerveseta. Eh? Clar, més encara tu tens nets que encara et reclamen una certa forma física, no? Sí, i tant. Sí, en tinc un que ja no tant, perquè aquest, ja amb aquest ja... Bueno, de fet, aquest, quan juguem ja amb tenis o pàdel o... A tenis taula. Jugues a tenis, tu? Ara jo no, perquè tinc problemes d'esquena, també. Tens raquetes de fusta, d'aquelles de fusta, encara? En tenia, sí, Tens la Donai del Borg? Aquestes les guardo, que en tinc 3 o 4. Tens la Donai del... 3 o 4 d'esquatx. Qui era el teu ídol de tenis quan eres jove? No sé, ara me'n recordo. El Bjorn Borg o el John McEnroe? El Bjorn Borg, hi havia... Jo era més de John McEnroe. Quitat. Perquè aquest dia el Djokovic també va trencar una raqueta, eh? I els foten una multa i grossa, es veu, eh? Ui, tant. Això és una cosa que sempre he pensat. Per què les multes de trànsit no són proporcionals als guanys de la gent? Perquè llavors serien multes realment, no? Si jo sóc un desgraciat i fos de 300 euros, m'arruïnen el mes. Sí, tant. Bueno, no posar pel cas que jo ho siguis, que ho sóc un desgraciat, saps? I em foten 300 euros de multa i els regalo el cotxe, quasi bé. No, has d'haver fet alguna de grossa, amb 300 euros. Depèn, o no pagar quan, o saps què vull dir, o deixar-me, oblidar-me. Aquí em varen enganxar un, begut, sense haver passat la ITV, sense assegurança, sense cinturons, i sense tenir carnet. I bueno, però i què, pobre nano, no? Vull dir... No, res. Ja, res. Aquest ja... És que ja ni val la pena fotre'l a la presó, ja. Dius, és que és una la volta per darrere, ja, quasi bé. Dius que quasi bé, una mica més, és innocent. Sí. Bueno, res, tu, arribem ja l'última setmana d'agost, ai, de juliol, perdó. Com passa el temps, anava a dir, hòstia, com passa el temps. Ja toca fer vacances. Jo aquest any em toquen a finals d'agost, em sembla. Tu, aquest vent d'un collon surt? Perquè no feia pas vent, ara. No és pas vent de l'Empordà, aquest. No, eh? Però què vol dir aquest vent? No? Tu veguer que hi entens de coses d'aquestes? Sí, jo crec que han engegat un parell de ventiladors aquí perquè nosaltres siguéssim bé. No has vist volar cap, com es diu, hi ha gent que va volar ocells baixos, llavors això vol dir quan el grajo vuela bajo, no? Pot dir alguna cosa? Sí, però jo no en tinc ni idea. Tampoc, no sé. Quan fas vacances, tu, Quim? Jo tot l'any. Ah, tot l'any. Tot l'any. Jo tot l'any em rasco les gònades. Ràdio ja has acabat aquests dies. Sí, he acabat. I classes musicals que fas a casa teva, això? Tinc tallers i tinc classes. Tens tallers d'estiu. Però saps què passa? Que m'agrada molt la meva feina, saps? Llavors no ho pateixo com un sacrifici ni com un... M'agrada, m'absorbeix molt i m'agrada molt la meva feina. A més, ja tinc alumnes bons, perquè si no estudien al sota el carrer. I és molt gratificant la meva feina, saps? Això és de les coses que jo sempre he dit, que... Gràcies a Déu o gràcies a algú, tot el que he fet, ho he fet content. T'has passat bé, eh? I a més, al final de mes sempre he cobrat. A vegades tardava més, a vegades tardava menys, però sempre he cobrat. I això és important i no tothom ho pot dir-ho. Doncs la propera reunió
potser et tocarà... Tocarà el què? Tocarà posar primer. Les punyeteres. No sé, sí, que on estàs tu ara de les reencarnacions? Saps on estàs? Vas amunt o vas enrere? Cap on vas tu? No ho sé, jo això no. També és una cosa que m'ha... No hi he pensat mai, una cosa això. Que sempre m'ha fet pensar. A veure, com tornaries en aquest món? No, que no, no surten els números. No et surten. Perquè al principi quants eren els habitants de la Terra? Quants eren? Va, 100, vol-li 100, va, Adam i Eva, Catrin, Catran, 4, 6, amb 50 anys van ser 50. Sí, com a molt. Vale, aquests amb què reencarnen? Ells mateixos? Esclar. O sigui, que ara ells mateixos no són gent nova, reencarnen amb uns altres. Pues sempre, sempre, hi ha, sempre hi ha, m'explico o no, sempre hi ha com una espècie de dèficit de reencarnats respecte als encarnats, o viceversa al quadrat. No surten els números. Però, ja, però esclar. Enteneu-ho una mica, no, no surten els números, no surten els números. O sigui, jo em moro, vale? Llavors, amb què em reencarno? Amb un altre. Però aquest altre ja ve, ve reencarnat d'un altre, o és nou, o és acabat de fer? No, no, és acabat de fer. És acabat de fer aquest, eh? O sigui, és un ànima... Ell acaba de néixer i tu ja te'n reencarnes. Però vols dir que jo no sóc acabat de fer? Però entres a dintre el cos d'un altre. Però jo sóc, jo porto una cuca dintre? No, fotis, home, quina angúnia, tio, amb el maniàtic que sóc jo amb qüestions d'higiene. No fotis. Jo crec que això necessitem un altre programa. El primer programa de la temporada que ve, parlarem de la reencarnació. Espera, que t'ho acabo jo, això. Si de cas, ja ens reencarnarem a la tardor.